És curiós, senyora Estrada, perquè la seva formació política nega la substitució cultural i demogràfica que patim i desresponsabilitza i absol de la pèrdua d'identitat les onades immigratòries massives, contínues i invasives que rebem. No admeten aquest greu problema immigratori, però sí que són capaços de detectar, reconèixer i denunciar la conseqüència directa que se'n deriva. La dura realitat, present també a les aules, els desmunta el relat fantasiós, multicultural i de color de rosa que reciten els casals amb el got als dits i asseguts en rotllana. No poden obviar el resultat per més que s'entestin a negar-ne la causa. La llengua natural i pròpia de Catalunya avui és minoritària damunt casa nostra i residual a bona part de les aules del país. I aquesta anomalia no és pas producte del 25% d'imposició a les aules que emana d'una sentència judicial, com vostès insinuen. És fruit d'anys d'inacció política i de la diglòssia involuntària que pateix la nostra llengua. Però sobretot és el resultat de les polítiques immigratòries perpetrades per l'estat espanyol, legitimades pels diferents governs de Catalunya i encarades sempre a diluir i esborrar sense pausa ni treva el fet diferencial del nostre poble. Per si Espanya no s'hi esmercés prou, Junts, ERC, PSC i Comuns pacten una llei sobre l'ús i l'aprenentatge de les llengües oficials a l'ensenyament no universitari, que no només no esquiva ni invalida la sentència del 25% de castellà a les aules, sinó que renuncia explícitament a protegir el català com a única llengua vehiculada als centres. Si no hi havia prou caliu, atiem les brases. En el fons, espanyolistes, processistes i independentistes presents aquí, sabem que garantir el català a les aules, als carrers i a l'administració pública no depèn de cap sentència, de cap llei ni de cap acord. La pervivència de la nostra llengua i el seu domini i exclusivitat els ha de garantir un sol text, la Declaració Unilateral d'Independència, no la de 8 segons, evidentment, la definitiva. Sense estat propi, què tindrem? Mocions simbòliques com aquesta i extinció nacional progressiva. Tenim identificada la causa, vivim la conseqüència. Ara només ens falta aplicar el remei i cal aplicar-lo com Déu mana.